Reis Mags de l'Orient. Aquest any els nens i nenes del Disculpin ens hem portat molt bé i és per això que ens encomanem a vosaltres perquè compliu tots els nostres desitjos. Per començar, volem un puntal perquè no ens caigui la ràdio a sobre. Jo el que voldria és un diccionari que m'expliquis els vocàbuls de l'home 18 al català. Jo voldria una PDA amb molta memòria perquè en Cagar Civil se'n recordi del telèfon del programa. Jo li regalaria un tratjo de princesa a l'home 18 perquè pugui ser una guapa senyoreta. Però, per jo, unes bones ulleres de busso per submergir-me en la veritable història d'en Papirus. Avui comença el capítol X, és a dir, el capítol 10. El més porno. La riuada. La riuada. Serà de cement? Hola, gateta! En el capítol anterior van aparèixer els pops armats de la CPUM, increpant els 4 membres de la comunitat del Retonto. Els pops estaven molt excitats i tenien molta gana, ja que els calamars en la seva fugida del pop d'Arenys havien arrasat de tot el menjar de les costes del Maresme. Quin problema! Els 4 amics ja en tenien prou de problemes, i en Rolling, fart de nedar i nedar per trobar una casa que semblava que se l'havia tragat la terra, es va encarar els pops i va deixar anar. Mira, tu! No us podem ajudar i estic cansat. Què us penseu, ostres? No les ostres del fons del mar, Que podem amenaçar-vos i trencar-nos la cara per aconseguir menjar. Doncs, va, trenqueu-nos-la ara i traieu les botelles i les cadenes. Després seguireu tenint gana i a més tindreu 4 enemics. Va, aneu-vos a menjar a un altre lloc. Aquí no hi trobareu pas res. Amb aquest petit discurs, els pops varen baixar la mirada, deixaren caure les xiveques i les cadenes, i la cara també se'ls hi va caure a terra, de la vergonya d'haver increpat algú que no volia el mal de ningú, que només volien salvar els pobres animalons de les urpes dels cuiners dels calamarenys. Llavors, els pops decidiren anar a boicotejar aquest esdeveniment gastronòmic, de tanta importància per Arenys. Pista puta els d'Arenys, Sí, fa un pudor. Tota la CPUM al complet, a partir de llavors, es dedicà a salvar els calamars que queden atrapats a les puteres i a les xarxes dels pescadors d'Arenys. Ja us aneu a enterar que aquest any el calamarenys ha anat malament, ja sabeu per què. Mentrestant, en Papirus i els seus companys seguien fent voltes pel mar, buscant carrers, però la casa d'en Papirus no apareixia. No tens la biblioteca actualitzada encara! Te l'has de descarregar ja! Comentava la Shirley, el pobre calamaret. Toby, com es digui. Mentre seguien donant voltes i voltes i aquesta pobra es bufegava. I si parem a fer un mallet, Déu meu. Això ho va apuntar en Rolling. Déu meu, tots estaven desconcertats. Un mallet, Déu meu, un mallet sota l'aigua. I el paper, què passa, saps? Jo l'intentaré fer. Jo puc més perquè tinc una bossa en cierre. Ja no pots més, no, d'aguantar? D'acord, ens assentarem en aquest banc, em sembla bé. Jo ja començava a estar una mica cansat. I això dels mallets encara no ho he provat mai. De cop, girant la cantonada, mentre estaven fent allà el mallet, assentats en un banc, aparegué el gran Buda, el gran Besugo Buda, l'ànima espiritual d'una tercera part dels creients marins. El gran Besugo Buda, Besugo, llegia en els 4 ulls dels joves animalons allà asseguts en un banc intentant fer-se un mallets, doncs la desesperació de trobar-se perduts i ell no dubtant a acostar-se i comentar-los. Observo certa tristesa en els vostres rostres. Que us puc ajudar? És que se m'ha mullat el paper. He estat enviat a la Terra per ajudar-vos a qui em necessiti. Ja ho sabeu, Déu meu, aquest gran Besugo Buda vindria a ser com el geni de la làmpada màgica, però sense límit de desitjos. Això és el millor que et pots trobar al mig del mar. Escolta, Besugo, jo Papirus, tu, Besugo, no trobem casa meva.
Hem fet moltes voltes i voltes i no trobem la colònia. Déu meu, això ho diguem papirus. Ni la colònia de ma mare. Pues ara per maricón no t'ho diré. És que jo quan m'enfado parlo així, saps? El gran besugo Buda tenia una doble personalitat. Tranqui, tranqui. No ploris. No ploris, Tito. A veure, deixa'm mirar-te bé. Deu ser la colònia Flex. Oi? O què? Déu meu, algo. preguntar molt segur de si mateix el gran besugo Buda. Jo és que, mira que algú m'han dit que sóc intel·ligent, però no estic entenent res. Ostres, Buda! Sí, jo sóc en Papyrus Flex. Com ho saps? Tots sou iguals, que ho sàpigues. Igual de vermuts i de lletjos. Però, ho sento, amic meu, però el teu poblat ha estat destruït per una riuada. Molt d'aigua per allà, molta aigua. Oh, quin mal karma! I els meus pares on són? Tranqui, en la riuada no va morir ningú, ja que tots els seus familiars van fugir abans que una colla de calamars afamats que venien del port d'Arenys, penso, atasquessin el poblat per menjar-se'ls. Vaig sentir que van anar tots cap a un centre de refugiats a la Creu Brava. Jo crec que hauríem de tornar a buscar el detector de calamars, Déu meu, aquest capítol ha estat definitiu, la revelació, lo màxim. Déu meu, la situació acaba de donar un gir de 180 graus, o més, no ho sé. Ara ja no havien de buscar el poblat en papirus, estava soterrat sota els fangs d'una riuada. Déu meu, aquests arenys que fins i tot la riera fot putada, saps? Ara havien d'anar en busca d'un camp de refugiats allà on estaven els pares d'en Papirus, que potser també havien d'estar una mica preocupats pel seu fillet, no? I la veritable història d'en Papirus, el peix perdut al fons del mar, s'acomiada fins l'any vinent en el següent capítol d'aquesta història basada per aigua. Que no hi haurà història per l'especial? Home, potser fan un especial. Oh, bon alt. No us preocupeu, pares d'en Papirus, que segur ell no ha sofrit res de la riuada. Molt bé, Tobi, molt bé. Estan tots sants, tranquils. No, jo sóc en Rolling. I tu ets el Buda. I se m'ha mullat el paper, tu.